Ciutadans vol un pla d'actuació en l'àmbit de l'alerta sanitària per fer de les Balears una destinació turística realment segura. Segons els taronges, l'objectiu ha de ser que els turistes siguin coneixedors de la situació amb directrius clares sobre les restriccions. Andalusia ja fa prova pilot amb codi QR de certificat vacunal. I aquí, quan la farem? El certificat de vacunació a nivell europeu, un dels primers destins on se posarà serà aquí. Les mesures i previsions del govern per al turisme per Setmana Santa també ha centrat la pregunta de control a l'executiu del grup parlamentari de Vox. Si vamos a empezar a traer miles y miles y miles de turistas en un aeropuerto colapsado y sin los medios necesarios, estamos temerosos de que, después de todo lo que ustedes han dicho y han propugnado, no pongan ustedes en riesgo la temporada turística de verano. El conseller de Model Econòmic, Turisme i Treball s'ha mostrat sorprès per aquesta pregunta. Es sorprendente, pero también es gratificante ver que Vox ahora defiende esto, ¿no? Cuando lo que dice donde gobierno, donde se apoya los gobiernos, y lo que ha dicho aquí es siempre simplemente lo contrario en cada intervención que han hecho. Han pedido menos restricciones en determinados sectores, han dicho que hemos sido muy estrictos, han dicho todo lo contrario a lo que dicen ahora. El conseller ha promès que es controlarà que els hotels no allotgin plegats turistes estrangers de diferents nuclis de convivència, perquè aquesta restricció obliga tant els residents com els visitants en el període de vacances de Pasqua.